Així doncs, deixo de compartir i la meva companya, la Blanca, del CRAI, farà una primera part, que bueno, hi hauria d'haver la Mar, però per qüestions personals no ha pogut ser, però la Blanca ho farà molt bé i farà la seva part, la d'ella i la seva. D'acord? Estupendo. Endavant. Pues molt bé. Ja he compartit pantalla, suposo que es veu Sí. bé. I el que, evidentment, bueno, és conegut, doncs, que el tema del plagi no és un tema nou i, per aquest sentit, doncs, a la Universitat Rovira i Virgili, a partir del curs 2017-2018, va endegar un pla per a la prevenció, la detecció i el tractament del plagi, que la primera materialització que va tenir va ser una sèrie de guies que ara veurem amb aquest primer punt, que farem un repàs, doncs, dels elements més importants. Després el que farem és posar una breu pinzellada, doncs, sobre els recursos i els serveis que tenim i que us podem oferir des del CRAI en la línia de prevenir el plagi. I finalment, doncs, la Judit us explicarà el funcionament de l'original, de manera que us pugueu capacitar, doncs, en l'ús d'aquesta eina, no? Dit això, comencem amb la primera part. I aquestes guies que acabo de comentar, doncs, estan accessibles des de la pàgina web del CRAI i després les veurem. En aquest enllaç, doncs, hi podreu accedir. I a l'hora de definir el plagi, diferents investigadors i diferents autors han parlat sobre el tema i, de fet, hi ha un consens sobre una sèrie de paraules clau, doncs, que defineixen el plagi, com podria ser la deshonestedat acadèmica, la manca d'ètica acadèmica, una falta menor, un robatori intel·lectual, una estafa i, fins i tot, doncs, una manca d'honestedat. A nivell de la URB, s'ha fet un esforç de definició i aquesta definició és la que podeu veure aquí i és la que apareix a la guia. I a la URB és important saber, doncs, que considerem plagi tota actuació mitjançant la qual un estudiant fa passar com a propi un treballs, idees, arguments, informació, etc., que provenen d'altres fonts i, a més, que presenta com original treballs o parts d'aquests treballs que hi ha presentat prèviament. I aquest és el marc, doncs, que defineix el plagi a la nostra universitat. Vist això, si hi ha un consens, doncs, sobre la definició del plagi, el debat està obert entorn, doncs, quins són els comportaments que són plagi. A les guies, igualment, s'ha tipificat aquests comportaments i queden relacionats, doncs, en aquesta diapositiva. Què considerem plagi a la URB? Quins comportaments? Doncs, el primer que trobem és el plagi de paraula per paraula, i això implica, doncs, que els estudiants o algú de la comunitat universitària copia text o dades i els insereix al seu treball, però sense citar adequadament o de cap manera, doncs, les fonts que ha utilitzat. També es considera plagi resumir o parafrasejar el treball d'algú altre sense fer les cites corresponents. Evidentment, presentar el treball d'una altra persona com a propi és plagi, i també el fet de basar el treball que es presenta amb les idees d'algú altre, doncs, sense referenciar adequadament l'autor. El mosaic també es considera un comportament com a plagi, doncs implica copiar diferents textos que provenen de fonts diferents, combinar-los fent petites variacions i, evidentment, doncs, sense citar allò que hem consultat i hem utilitzat. A més, també trobem l'autoplagi, que consisteix en que reutilitzem un exercici que hem presentat prèviament per una altra assignatura, sense fer-ho constar i sense el consentiment del professor. I finalment ens trobem amb la col·lusió, que implica que dos o més estudiants es reuneixen per fer un treball que en principi ha de ser individual i després el presenta cadascú com si fos fruit del seu esforç individual, quan en realitat això, doncs, no succeeix. Pel que fa als estudis de postgrau, veureu que també es consideren plagi aquests comportaments que queden tipificats també al que és la guia. I la primera és que no s'identifiquin clarament les fonts d'informació consultades d'acord amb les normes de citació que hi ha per cadascuna de les disciplines.
També es considera doncs, plagi no vincular alguns punts concrets del text amb les cites corresponents i, finalment, doncs, citar articles que no s'han llegit. És evident que tot això implica que considerarem plagi aquests comportaments amb independència de la intencionalitat i que els estudiants tenen aquests materials, aquestes guies, i per tant també és responsabilitat seva informar-se i utilitzar tots els recursos i serveis que tenen al seu abast per evitar aquest plagi. Ens podem preguntar quines són les causes més habituals perquè es produeixi el plagi en el món acadèmic. En termes generals, doncs, podem parlar de que hi ha un desconeixement del concepte de plagi, que aquest plagi doncs, moltes vegades està normalitzat i és evident que Internet doncs, ha facilitat doncs, l'accés a la informació i que es pugui reutilitzar de maneres poc ètiques i poc acadèmiques, en definitiva. A nivell dels professors pot influir doncs, algunes actituds que només s'avaluïn els resultats o el propi disseny de les activitats doncs, que es proposen a l'alumnat. No? I pel que fa a l'alumnat, bueno, les actituds que poden tenir els seus companys, que hi hagi poca integració dins de la universitat, que no estiguin centrats en l'aprenentatge o la pressió que pot tenir doncs, el temps d'entrega de les diferents activitats i de les pròpies assignatures, o altres elements com bueno, pot ser la pressió familiar, por al fracàs, etc. No? Tot aquest conjunt doncs, de vegades fa que s'incorreixin en aquests comportaments que estan tipificats com a plagi. A l'hora de prevenir el plagi, doncs, tenim diferents àmbits d'actuació i diferents focus. El primer seria el que està relacionat amb el professorat, que és important doncs, tenir clar quin és el concepte del plagi i els comportaments que acabem de veure que són considerats plagi a la nostra universitat. I en relació a les assignatures, és evident que si incidim en el disseny dels treballs, doncs això pot dificultar que es produeixi el plagi, no? Perquè si fem una supervisió intensiva per part dels professors amb un seguiment i, a més, doncs, amb la necessitat doncs, que ens vagin aportant idees noves, que es vagin aportant esborranys, que el treball quedi dividit en diferents parts, que sigui treballs estructurats o que siguin de temes molt actuals, doncs això dificulta que es pugui produir el plagi. També és important que no repeteixin sistemàticament els treballs curs rere curs i també és recomanable doncs, que s'inclogui informació sobre el plagi dins el programa de l'assignatura i també en l'avaluació del propi treball. En relació als estudiants, doncs, bueno, els professors és important que es demostri doncs, tolerància zero cap al plagi, que ser un bon exemple, doncs, incloent referències a tot el que es genera i també doncs, el fet de que es pugui comentar i discutir amb els estudiants aquest concepte del plagi i la importància que té referenciar adequadament totes les fonts que es consulten i també la possibilitat doncs, d'automatitzar aquesta feina de la cita a través de l'ús dels gestors de referències bibliogràfiques, no? Perquè faciliten doncs, tant la cita al text com la generació de la bibliografia final a acabar el treball. A més, també hi ha la possibilitat de demanar-los que signin una declaració conforme a la informació que contenen els seus treballs està degudament referenciada i aquesta és una altra opció a considerar. Com podem detectar el plagi? Després la Judit doncs, explicarà totes les opcions que ens ofereix Original, però també podem doncs, fer servir cerques a internet, agafant parts dels texts i buscant-los a Google o altres buscadors. I també és prestar especial atenció doncs, a l'estil de l'escriptura, doncs, si hi ha canvis de format, si hi ha incongruències en el contingut, doncs, tot això ens pot donar una idea doncs, de que allí doncs s'ha incorregut amb algun supòsit del plagi. Quines són les conseqüències del plagi? Doncs, des del punt de vista acadèmic, les guies preveuen dues vies, que són la via avaluadora i la via sancionadora o disciplinària. En el cas de la via avaluadora, doncs el professor valora la magnitud de l'impacte que té el plagi i avalua en funció d'aquesta magnitud i es pot donar el cas doncs, de que un treball tingui la qualificació de zero. I en el cas de la via disciplinària o sancionadora,
el professor doncs, pot plantejar l'inici d'un expedient disciplinari mitjançant el qual doncs, l'estudiant pot estar sancionat. La sanció variarà doncs, en funció de si la falta és menys greu o greu. En el cas de la falta menys greu, implica que el plagi no afecta una part significativa dels treballs o dels exercicis que s'han presentat i la sanció que pot tenir l'estudiant, doncs, en aquest cas, seria la pèrdua del dret a ser avaluat en la seva totalitat o en part de les assignatures en què l'estudiant estigui matriculat, en totes les convocatòries del curs acadèmic, en la consegüent pèrdua de la matrícula o també la pèrdua del dret a ser avaluat en les convocatòries ordinàries d'una o més assignatures. En el cas de les faltes greus, aquest plagi sí que afecta doncs, una part significativa del treball i això vol dir doncs, que incideix directament en la valoració del treball i l'exercici presentat. En aquest cas, la sanció prevista pot suposar l'expulsió temporal de la universitat i la consegüent pèrdua dels drets de matrícula i de curs durant el temps en què es compleixi la sanció, igualment doncs, la prohibició de traslladar l'expedient acadèmic en el curs en què s'hagi dictat la sanció. A més d'això, també la guia preveu aquest protocol d'actuació, que bàsicament, doncs, en el cas de la via avaluadora, seria el que hem comentat, no? Establir la magnitud del plagi, de l'impacte del plagi i valorar en funció d'aquesta magnitud. I en el cas de la via disciplinària o sancionadora, a part també de poder aplicar doncs, la via avaluadora, el professor pot passar-se al degà o del centre o la degana del centre i sol·licitar que proposi doncs, al rector l'inici d'un expedient disciplinari. Després del procediment doncs, sancionador corresponent, l'expedient es pot resoldre amb la imposició d'aquesta sanció que, com hem vist abans, doncs, variaria en funció de les gravetats dels fets. D'acord? I fins aquí seria doncs, tot el que fa referència a aquesta revisió de les guies que teniu a la vostra disposició i que són tres, bàsicament. D'acord? No sé bueno, si hi ha alguna pregunta sobre això, que de fet, si hi és, també podem traslladar a la Mar, perquè bueno, doncs es pot oferir doncs, un punt de vista més adequat doncs, al que pugueu plantejar. I si no hi ha cap pregunta sobre això, el que passaria més a presentar-vos doncs, quins recursos i quins serveis tenim al CRAI a la vostra disposició. Perquè bàsicament si acabem de veure quins són els comportaments que són tipificats com a plagi, veurem que hi havia una reiteració important en el tema de citar adequadament les fonts i evidentment doncs, els nostres recursos que posem a la vostra disposició es basen en evitar això a través doncs, de les cites de les fonts d'informació que utilitzeu o que s'utilitzen en l'elaboració dels treballs acadèmics o dels treballs d'investigació. Jo no sortiré de la presentació i vaig directament a la pàgina web del CRAI, que com sabeu vosaltres, doncs, a partir d'aquesta pàgina web doncs, podem accedir a tots els recursos i serveis que tenim. A veure si s'obre. Sí, vale. Canviaré l'idioma. Com sabeu, bueno, tenim la pàgina en diferents idiomes, en català, en castellà i en anglès. I el primer que us volia ensenyar és des d'on podem accedir a les guies que acabem de veure. Com vosaltres, suposo que la majoria de vosaltres ja sabeu, des de la pàgina web del CRAI podem accedir als continguts des de múltiples punts de vista, des de múltiples punts d'accés i dependrà doncs, del que us vagi millor o de les vostres necessitats doncs, anar a un lloc o un altre. Per accedir a les guies ho podem fer des d'aquest apartat de serveis i veureu que aquí tenim la part de suport a l'aprenentatge i la docència i apareix un submenú del plagi. D'acord? Des d'aquí, quan es carregui la pàgina, doncs podreu veure que tenim el text complet de les tres guies, que una va adreçada als estudiants, una altra als professors i una altra als degans i directors de centre i departament. D'acord? Aquest és un primer element. A banda d'això, tenim des del CRAI una sèrie de recursos d'informació
que poden que tracten sobre el plagi i que són accessibles des del cercador. A veure, que va una mica lent això avui. Vale. Com ja sabeu, doncs des d'aquesta pàgina principal ja tenim aquí la caixa de cerca i jo, per exemple, si necessito consultar doncs, documents sobre el plagi, doncs ja puc buscar aquí directament, poso plagi, poso un asterisc perquè així m'evito fer la cerca en diferents idiomes i em recuperarà tant en anglès, en català o en castellà i faig la cerca, d'acord? Aquí què em recupera? Doncs mira, me recupera 34.000 documents, que evidentment hauria de refinar la cerca, doncs, i com vosaltres ja sabeu, aquí per tipus de recurs, si m'interessen articles de revistes, si m'interessen capítols de llibre, i aquí com veieu, doncs tenim la relació, alguns dels quals tindreu accés directe al format digital de la publicació, veieu que també tenim vídeos i altres tipus de documents. I per tant, doncs, aquí és un recurs més que posem a la vostra disposició. A banda d'això, què tenim més? Bueno, doncs tenim que des del servei de suport a l'investigador hi ha una sèrie de guies que el que pretenen i que tenen com a objectiu és facilitar que es puguin realitzar les cites de manera adequada. I aquestes guies estan focalitzades bàsicament sobre una, les normes de citació i l'altra, l'ús dels gestors bibliogràfics que automatitzen doncs, aquestes cites. Suport a l'investigador. Veieu que aquí tenim, des del suport a l'investigador, les normes de citació. Perdoneu, que aquí se m'ha... Tenim normes de citació i gestors bibliogràfics. El primer apartat, que és el de normes de citació, que trobarem és informació general sobre quins beneficis o per què hem de citar. I després, doncs, un recull de les principals normes de citació que s'utilitzen en les diferents disciplines, una breu explicació i després ja entraríem doncs, a la guia en la qual ens explica doncs, tant com hem de citar dins el text com a la bibliografia final i els diferents tipus doncs, de documents o de recursos d'informació que tenim per citar. Si necessiteu citar alguna cosa i no apareix en aquestes guies, us recomanem doncs, que contacteu amb el CRAI, tant vosaltres com els vostres estudiants, intentarem doncs, respondre i donar i bueno, explicar doncs, com s'ha de citar cadascun dels recursos perquè doncs, puguin fer aquesta cita conforme a les normes. I a més també tenim doncs, els gestors de referències bibliogràfics, que com vosaltres sabeu, els gestors els que ens possibiliten és crear la nostra biblioteca personal, gestionar-la de la manera que ens sigui més útil a nosaltres a través de carpetes, grups, etc. I després generar de manera automàtica les cites al text i les cites i la bibliografia al final en l'estil de citació que nosaltres escollim. En aquest sentit, doncs, trobarem que bàsicament tenim Mendeley, que està vinculat bueno, al grup Elsevier, que és del mateix grup que la base de dades Scopus. Després tenim EndNote, que està vinculat a Web of Science. I finalment tenim Zotero, que aquest en principi doncs, és de programari lliure i ara per ara no està vinculat doncs, a cap grup editorial. La diferència entre un gestor de referències i altres bàsicament és la capacitat d'emmagatzematge, però bueno, que permet aquesta gestió automatitzada de les referències. També comentar-vos que hi ha unes eines de citació ràpida perquè si es necessita doncs, obtenir una cita i hi ha aquestes eines que podeu posar doncs, les dades i es genera automàticament la citació. Tenim el Zotero VIP, el VIP Guru i el MyVIP. I a banda del Google Scholar, que també hi teniu la citació, i també tingueu en compte que molts dels recursos que tenim, per exemple, des del propi cercador, doncs es poden obtenir ja les cites dels documents que vosaltres voleu consultar o esteu consultant. I també els portals de revistes i els portals de llibres electrònics incorporen doncs, aquesta opció d'obtenir les cites en els diferents estils de citació, els més comuns, evidentment, no tots. També dir-vos que des del CRAI el que fem és sessions de formació sobre l'ús d'aquests gestors i bibliogràfics, tant als estudiants de grau com de màster i els de doctorat. I, evidentment, doncs, que com a servei que som, doncs, oferim el suport en
en tots els dubtes que puguin tenir tant tota la comunitat universitària a l'hora de l'ús d'utilitzar tant els gestors com a l'hora de generar les cites bibliogràfiques. I jo, de moment, doncs, res més, ja donaria això per acabat. No sé si hi ha cap dubte i ja està. De moment crec que no, i els companys han estat responent. Val. Així que comparteixo jo, Blanca, sí, si et sembla. Sí, sí, perfecte. I preparo aquí la presentació en el punt, ara que tractarem més... I minimitzo. Doncs en aquesta part final el que veurem és l'eina original, no? Hem vist com les guies de detecció de plagi, els recursos també des del CRAI, i ara l'eina original que està incorporada en el campus virtual. L'eina original, que és un programari informàtic que ve adquirit des del 2017 del CSUC, el Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya, i que el que fa és detectar coincidències, frases i paràgrafs i textos, no? Sobretot textos, no imatges. Necessita que hi hagi text perquè el pugui processar i pugui fer la comparativa. No diem que detecta plagi, perquè el plagi ja veurem que és una cosa que com a docents, doncs, s'ha d'analitzar, s'ha de revisar l'informe, s'ha de veure si realment hi ha un plagi o no en la forma en com l'alumne ha treballat aquell document. Però el que fa l'original és la detecció de coincidències, és de la forma en què volem parlar. Ho trobem en el Moodle incorporat i veníem tenint-ho en la tasca, en el fòrum i al taller. I com a última novetat de l'última versió de Moodle, ho tenim incorporat en el qüestionari, en les preguntes que són de text obert en què l'alumne ha d'escriure text o pujant un arxiu. Aquesta és una de les novetats. Llavors, tenim Tasca, que és la més típica, no? L'utilitzada per TFGs, TFMs, treballs en grup, el fòrum, també, el taller i, com novetat, el qüestionari. Què és l'original? És el que us estava comentant, no? És detecció de coincidències. El que fa és una comparativa i després et proposa, bueno, et serveix un informe en el que hem de treballar-lo i hem de determinar si aquell percentatge és real o no, si és que l'alumne doncs, ha citat bé, no ha citat, si, per exemple, l'activitat inclou textos, no, literaris, evidentment pujarà el percentatge, quan hi ha lleis, doncs hi ha un treball previ posterior. També ens serveix doncs, per treballar la competència de tractament de la informació pels alumnes, perquè... Per exemple, en una tasca podem fer que l'alumne vegi el percentatge, tornar-li a demanar que ho entregui, millorant aquelles coses que hem detectat i que faci les citacions correctament i aquests percentatges disminuiran. O sigui, podem donar-li molts usos. El que no és, és una eina punitiva. No és per dir, determinar, tens un 30%, ja tens l'activitat suspesa. No, perquè serveix per a una activitat formativa, per un aprenentatge, perquè puguem veure nosaltres, no, si realment o no hi ha hagut plagi i perquè l'alumne sigui conscient, no, de com ha redactat i com ha exposat els continguts. El que dèiem, no, té paral·lelismes textuals, no té pretext de sempre com una part punitiva, hem de tenir els falsos negatius i encara més els falsos positius, que és això que estava comentant, de que incrementa el percentatge, però sempre hem d'anar a mirar l'informe i veure si realment aquests percentatges que ens detecta i ens crea les alertes són realment plagi o no, perquè potser són citacions, estan entre parèntesis. Tot això ho mirarem després al final, que entrarem a l'informe i us ensenyaré doncs, aquestes parts, com les podem fer que no les detecti, com podem discriminar les fonts i farem que el percentatge que està molt elevat vagi baixant. Aquí jo tinc un vídeo preparat, que us ensenyo aquí, ja el tinc aquí, sobre com funciona l'original al campus virtual. Que deien que està integrat
el campus virtual, en la tasca, el fòrum, el taller i el qüestionari. Activa l'edició, afegint en aquest cas una tasca. I aquí el connector de plagi, activa. I podem determinar si l'alumne, doncs, volem que vegi el percentatge o no. Això és important, tenir mínim 350 caràcters perquè els detecti. Si no, no farà el processament del text. Aquest és una opció que podem utilitzar, que és establir un mínim, no? Si volem que l'alumne insereixi el text. L'alumne té el check de soc conscient de l'existència de la guia de prevenció del plagi que ha explicat la Blanca, puja el document i li surt l'engranatge a l'espera de que s'està processant. Una vegada arribat, ja té el percentatge de coincidències, en aquest cas. I com a docents, podríem clicar. I paro fins aquí perquè, i torno a la presentació, perquè després veurem l'informe que ha canviat a Original, s'ha unit amb Turnitin, que és una altra empresa també de detecció de coincidències, de plagi, i ha redissenyat el que és la visió de l'informe. Llavors, després, quan accedirem, ho veureu. A nivell de funcionalitats és la mateixa, l'únic que la distribució l'ha fet una mica diferent. El que hem vist en el vídeo, que aquí també surt en la presentació que us estic mostrant, és el check de soc conscient de l'existència de la guia de prevenció del plagi de la URB, que, per defecte, ja ve activat en la tasca, val? Que és el mateix que podríem demanar-li, si volguéssim, no? Quan ens ho entrega l'alumne presencialment, el treball, doncs que també ens signés un full de compromís de la travessa. També per TFGs, TFMs, però ja us dic, per defecte ja ve activat. També la podem desactivar a paràmetres de la tramesa, com aquí a baix us mostro, doncs podeu dir si requereix o no requereix. És un paràmetre, bueno, que està bé, no? Que l'alumne, per almenys, que sàpiga que existeix aquesta guia, que està informat i que si clica, li portarà l'enllaç al que ha mostrat abans la Blanca a l'inici. Coses que s'ha de tenir en compte, el que hem comentat abans, els falsos negatius. No sempre, de totes les fonts que agafa, que de les seves pròpies, d'Original, també fonts en obert, de diferents recursos, i més ara que s'ha unit, no?, amb altres empreses, doncs no sempre detecta i passa alguna cosa. Des de la visió de l'informe, si nosaltres detectem, ostres, que és que això és agafat de tal font, podem inserir-la i podem enviar-li a Original perquè també la tingui en compte. Val? O sigui, no tot és, totes les eines són 100% fiables i ens requereix un treball també per part nostra. Però ens ajuden això, a poder treballar sota la competència de tractament de la informació, també perquè l'alumne sigui conscient del procés, no? I d'aprenentatge de com redactar textos, com analitzar-los, com se presenten. I el que dèiem, una pregunta que és molt recurrent, que a vegades ens fan des del servei de suport de campus virtual, és el tema de l'autoplagi i que ve molt lligat amb la presentació de TFGs i TFMs. No detecta l'autoplagi. Podem fer entregues per fases i no passarà res. Fases, per exemple, que en la primera ens envien l'estat de l'art i en la segona ens envien, per exemple, la metodologia que incorpora la primera part i la segona. No ens detectarà a un mateixos i no ens farà pujar el percentatge. Això que podeu estar tranquils, que sempre, si el fitxer està pujat de la mateixa persona, que és l'alumne, no s'incrementarà. D'aquí aprofito i una altra consulta que a vegades arriba és, clar, què passa si un alumne comparteix el seu treball i l'alumne A, que l'ha compartit, tarda en pujar-lo i puja l'alumne B, que és el que a qui li ha deixat. Doncs, clar, l'alumne A, que és el que l'ha fet, li saltarà com a que hi ha hagut coincidència perquè el que l'ha penjat primer és com l'autoria perquè m'entengueu. Tot i que si en el treball hi ha el nom i tot, després podríem saber-ho, no? Però perquè tingueu en compte, no té tot plagi, però en els treballs de grup també funciona igual i si se comparteixen els treballs, el primer que ho puges és aquí li fa l'autoria de l'enviament, d'acord? ¿Vale?
No detecta consciències tipus de fitxers que no són basats en text, imatges, ciblar, tot això no, és que hi ha d'haver text perquè pugui fer la comparativa. L'original no tradueix, que abans ha sortit pel xat, el que sí que fa és buscar entre diferents idiomes, però és una funció molt beta, tampoc no es pot dir és 100% fiable, però és una funció que han anat incorporant fa poc a l'original, abans també d'estar en Turnitin. Els informes de coincidències que ens dona l'opció de clicar com a docent estan disponibles durant 25 mesos. El que dèiem, les fonts que utilitza per comparar, d'internet, material editorial, material pujat pels estudiants, si són, si ens salta una detecció, no? De que és un estudiant de la universitat, podrem de la pròpia Universitat URB, ens surt fins i tot l'autor de la URB, podríem veure-ho, la consciència del treball, però quan són d'altres universitats aquesta informació no ens surt, però sí que és la coincidència. Teniu més informació, podeu entrar a la wiki, que ara que us ensenyaré com podeu arribar a la documentació d'original que tenim. I quin és el procediment? L'alumne puja el treball, el fitxer, i poden sortir dos icones. La primera, que sempre surt, és l'alumne puja i on surt un engranatge que el que t'està dient és que vale, ja està enviat, però està processant-se a original. De moment està treballant. Quan estigui, ens sortirà el percentatge dels informes de que ja està disponible. I si ens surt aquest warning, el que ens està dient és que això no es pot processar. Si us fixeu, en aquest cas és una imatge. I una imatge em dic que no la pot processar perquè no és text. D'acord? Com veieu, l'alumne veuria l'engranatge en el cas normal, no el warning, de que s'està processant i a més li envia el missatge que aquest fitxer està enviat a original, s'està processant i quan ja està lliurat i ja tenim l'informe, ens surt el percentatge. Si l'alumne ho veu, ho decidim nosaltres, però com a docents sí que ho podem veure. Com ho veuríem? Doncs quan entrem a la pròpia tasca, a la dreta de tot, ens sortiria el percentatge. A més, van relacionats els colors segons l'elevat, no? de percentatge. I hauríem de clicar a la paraula original per accedir. Dintre tindrem diverses opcions per poder treballar. També podrem descarregar l'informe i tenir en format PDF per si després d'haver-lo treballat el volem desar. Ara us comparteixo la pantalla, anirem a veure concretament, no? Us volia ensenyar on podeu trobar la informació sobre tot el que tenim d'original del campus virtual, el que us estic explicant avui. Si esteu al campus virtual, des d'ajuda podeu anar a manual d'ús, anireu a la pàgina de la wiki i aquí a campus virtual eina eina, si feu clic, us sortirà tot el llistat d'eines. I aquí en altres eines trobareu original, eina de detecció de plagi. Un cop anem aquí, teniu doncs, tota la informació que us estic explicant i amb més detalls, si voleu donar-li un cop d'ull, des del funcionament, com activar, com visualitzar els informes, les típiques preguntes freqüents, bones pràctiques, no? Que podeu utilitzar, etc. Aquí ho teniu tot. Val? Una vegada l'alumne ha pujat l'informe, ens hem quedat que podem accedir a través d'aquí, de la paraula original. Jo clicaré en aquest, ja el tinc aquí obert, per si és més fàcil, trobarem aquest informe. Els que ja teniu experiència i heu accedit a l'original, haureu vist que és molt diferent de l'anterior a nivell visual, la distribució, colors. Ara, a nivell de funcionalitat, és el mateix. Una cosa que té molt bona i que l'utilitzarem ara és una mica de guia per a l'hora de saber quines coses trobarem a cada part. Si cliquem a opcions, trobarem aquí visita guiada. I el que ens fa és una petita introducció. Què trobem? La visió general del document. Aquestes barres verticals, en aquest cas només n'hi surt una perquè hi ha una pàgina, si hi haguéssim 20 pàgines, sortirien les 20 i sobretot ens marquen el punt on detecta, clar, les coincidències. I podríem veure visualment com està distribuït en tot el document. En aquesta part de coincidència ens surt el que són les alertes, les similituds concretes de que hi ha textos idèntics,
d'acord? I advertències si hi ha caràcters que no són normals, que han estat allí inclosos entremig del text, per exemple. Què més? La similitud. Tenim el percentatge de l'entrega actual, sense haver analitzat ni haver tractat com a docent, ara que veurem com discriminar fonts, etcètera, etcètera. La mitjana del remitent, de l'estudiant en general, de tota la seva interacció en original, i la mitjana del grup. Això són dades que pot o no interessar-nos. Jo crec que és més interessant treballar a partir de l'informe i després analitzar. Vull dir que tampoc no és una dada que ens doni molta informació, perquè penseu que la dada que ens farà les mitjanes serà del percentatge primer que ens donarà, sense haver treballat prèviament, no?, a aquest informe i realment mirar quin és el percentatge final que queda. Què més tenim? A dalt tenim la informació del document, no? des de l'alumne, l'hora i el fetge d'enviament. Si cliquem aquí la informació, ens sortia tot això. El títol del document, quan es va enviar, l'adreça, el percentatge, què tipus de document és, etc. Vale? Exportar l'informe és tornar a baixar en PDF i compartir, que ho pots enviar per correu electrònic, te'l pots enviar. Què més? Si continuem, també ens dona els blocs que teníem ja en l'anterior informe, que és coincidències, fonts i document que veurem, que són, és la mateixa informació exposada, però ens ho presenta diferent i a cadascú li pot anar millor revisar d'una manera o una altra. I la de coincidències, en el bloc aquest de l'esquerra que veurem, ens surt el text original de l'alumne, on ja l'ha detectat, i a la dreta ens ressalta el que ha detectat com a coincidències. I podem anar també a les fonts. És una manera de moure'ns per l'informe i pel treball. Des de la següent pestanya tenim la vista de fonts i aquí el que aniríem directament és a tots aquests percentatges a treballar directament amb les fonts. I des de document hi ha un altre que dirà, doncs a mi em va bé aquesta perquè a la banda de l'esquerra, el bloc de l'esquerra, em surt tot el document de l'alumne i puc anar passant, em senyala, me detecta i a més me ressalta les coincidències, i a la dreta tenim aquelles coincidències concretes amb les fonts, els percentatges, etc. I l'última cosa que ens diu la guia és que tenim les diferents opcions. Les opcions que abans trobàvem també aquí d'una altra manera d'exposició són els parèntesis, diferències tallades en el text, les cites, coses que nosaltres podem dir, mira, això no m'ho incloguis, val? I el que diferències tallades de text és interessant perquè veieu aquí ens permet de que, a més, ens ho ressalta. Crec que visualment t'ajuda molt. I les cites, si està ben citat, també diem no les incorporis i fa que baixi el percentatge també del treball. D'acord? Què més? Si tornem aquí a la visió general, el que dèiem, aquí trobaríem el que ens ha destacat, el tràmit també de la informació, podem viatjar similituds, entrega. Si me'n vaig cap aquí, cliquem en el lloc concret, me fa una finestra on me diu el que ha agafat, no?, de similitud de text, i podríem veure els detalls també. I el mateix en aquí. Des de l'apartat de coincidències, ens podem anar movent. Si aquí ha detectat en aquest treball 2, si n'hi haguessin 30, doncs 30, n'hi haguessin 10, doncs 10. I em va dient doncs, el que ha detectat en el document, en la pàgina on se situa. Podríem anar a veure el documento i em aniria en aquesta pestanya de document. Vale? Sempre ens movem pel mateix. Podem dir, mira, doncs a mi m'ha detectat que això és d'un altre alumne, no?, d'aquí de la universitat, però hi ha altres fonts alternatives d'on ha sortit també que ha detectat. Podrem veure les fonts, que les podem treballar des d'aquí també. O dir, no, això no és una coincidència, que és una citació que està bé i la podem excloure. Com esteu veient, ha baixat a 31. Clar, s'ha de treballar l'informe perquè no ens podem quedar amb el percentatge, no?, que ve des d'un inici. Hi ha un treball darrere i diem, no, és que ho era. Podem anar en aquesta icona i si fem clic, tornem a recitejar l'informe, el tornem a ficar des de l'inici. Vale? Ara està pensant. I
de pensar més, de... no ho hauria d'haver tocat, però és potser la meva connexió, eh? El que et fa és el... que t'ho torna a ficar des d'un principi. Vaig a provar si el puc ficar des d'aquí, un altre cop, més ràpid. Sí. Vale. A veure si el carrega. El del directe, sempre... obrirem un altre, si no. El problema és que en tenim molts. Mira, aquest mateix. Si aquest encara està pensant, no passa res, l'he deixat allí. Treballarem amb aquest. És el mateix, el que dèiem, no? Treballarem a l'apartat de les coincidències. En aquest cas, doncs, també el que estan dient, no? Em detecta. Podem veure les fonts alternatives. Aquí n'hi ha 13. Excloure, ja ho hem vist, com afectava. Podem moure'ns per aquí, en aquest cas només n'hi havia una, podem treballar les fonts, ens sortirien aquí les referències bibliogràfiques i podíem veure de quines altres també, no? Les n'hi ha. En aquest cas també veieu aquesta barreta d'aquí de la dreta, ens situa en el document en el punt, doncs també doncs les ha anat detectant. I podríem ocultar-les, fer-les inactives i tot això baixaria el percentatge. A més, allò dels falsos negatius, si sospitem que no ha detectat i hi ha una font que és d'allà, la podem és enviar perquè ho tingui en compte l'original, vale? Per a futures. Després també tenim aquí la versió del document, que és una visió que a cadascú li funcioni millor o pitjor, no? Podem tenir tot el treball de l'alumne i podríem anar treballant i anar veient, no? Va assenyalant, si veieu aquí ho va destacant, doncs això què és? I a la dreta et sortiria, no? El document que compara. Aquí també, miro a veure si podem, en aquest que s'ha quedat, tenim un altre, per exemple, que puguem veure. Si carrega. Per ensenyar-vos el de les fonts. I ja està, vale. Bueno, aquí heu vist, tenim dues pàgines, el que deia, no? Cada pàgina fa detecció, ens ho mostra en més visual, en horitzontal, aquí podem veure les similituds del text, ens porta a la finestreta de les coincidències, sempre anem movent-nos pel mateix lloc. Aquí el dels idiomes, en aquest cas no detectat, és el que hem comentat al xat, és molt novedor, no és que funcioni 100%, però bueno, ho han anat incorporant. Els warmings aquí seria quan hi ha caràcters especials o que colen alguna lletra en blanc per intentar que pues, el tema del plagi... Bueno, hi ha diferents, no? Aquí tenim el de les fonts que us dèiem. Podem dir pues, aquesta font, ¿vale? Si cliquem de diferents que ens proposa, podem dir que aquesta sigui la principal, no? Aquí era el Puntes, el Boe... Ens va dient tot el que ha trobat de coincidències sobre aquesta, no? I podem dir pues, que aquesta sigui la primera... Vale, podem activar-la, a més aquí la veiem, etcètera, etcètera. Podem fer diferents opcions. També excloure, al final és el que us estava comentant, és el mateix, les fuentes idèntiques, tot el demés, i treballar amb el document. Vale? Les fuentes alternatives, també ens les torna a ressaltar. I a la dreta tenim tot el que ha anat dient, totes les coincidències aquí, en aquestes bafarades, i aquí ens les detecta també. Jo clico damunt del document on m'assenyala i a la dreta també me marca en el punt que es troba la coincidència. Si no volem que estigui així, doncs també podem treure-ho perquè si ens molesta. Teniu aquí la guia ràpida de l'usuari que també es pot anar molt bé. Exportar l'informe no es des automàtic. Si hem baixat, per exemple, un percentatge de 100 a 35 o 40, no es veurà en el que és la tasca del campus virtual. Allí es veurà la que hi ha, però sí que podem, si entra allà l'informe, descarregar-lo i pujar-lo en el feedback que li donem a l'alumne. Això també ho podem fer perquè ho vegi i ho pugui després tenir en compte per les pròximes entregues perquè pugui, sobretot, millorar, no? A l'hora de treballar en la forma de citacions, etcètera.
En principi, això és tot. Aquí teniu opcions de fons també, vale? Que podeu excloure, arxius d'original, fons d'internet, que les tingui en compte, que no les tingui en compte. Podeu arribar a personalitzar. Però, en termes generals, el que ens interessa que tingueu, no? com a clar, és que des d'aquí l'informe heu de treballar-lo, que és important tenir una visió no punitiva i que això pot ser una estratègia per a treballar amb l'alumne, sobretot entregues de treballs, no? Per fases, fer un seguiment, que quan hi ha un seguiment amb l'alumne, aquestes coses s'eviten doncs, molt perquè bueno, som conscients de com a treballar. Algú encés el micro? Ara, vale. Doncs som conscients del que ha anat treballant, del que ha anat fent i llavors bueno, doncs ens evitem a el que seria el plagi, no? el que diríem. Però, bueno, no tingueu... Bueno, us animo a que ho utilitzeu, a que l'alumne pugui doncs, fer reentregues de la seva activitat que ha proposat, que li ajuntem l'informe, que ho puguin veure el percentatge, bueno, que ho utilitzem com una estratègia més, no? I si no, com alguna cosa punitiva. I, en principi, el que és a nivell del campus virtual, la meva part ja estaria. Si teniu dubtes o voleu participar amb el micròfon, també la Blanca, si... Sí, us agraeixo que haver participat, haver vingut, que sou moltíssims. Sí, Judit, sí que hi ha hagut uns quants dubtes al xat que hem anat intentant anar responent, però podem repassar-los, vale, si vols. Sí, preguntava la Núria, que ja l'ha respost la Tània, que és en el qüestionari, també detecta coincidències en el mateix qüestionari de dues persones diferents, i la resposta és que sí, si són persones diferents, clar, sí. Sí. Luego, hay un dubte de la Marta que yo lo tengo una mica aquí pendent, ¿vale? Porque Marta Berenguer preguntaba que si l'autoplagi no detecta, pero que si dos alumnos presentan el treball que han fet en grup, sí, que si es pot evitar, ¿vale? Clar, quan fas una tasca i ja la programes, una tasca en grup, això és la manera que no pujarà, clar. Si tu fas un treball en grup i cadascú ha de pujar al mateix treball, i evidentment el primer que la puja no li incrementarà el percentatge i el següent, si som Javi, el meu company, el torna a pujar, però jo li sortirà un 100% de coincidència amb mi. Per evitar això és programar l'activitat, la tasca, entrega en treball en grup. Però si programes entrega treball en grup, Judit, el model també te replica el treball en els diferents estudiants i potser també te passa, eh? Podem mirar-ho, si voleu, i ho piquem al... La solució seria allò de quan analitzes l'informe, llavors, si retirar, sabent que és un treball en grup, retirar el treball de l'altre estudiant, sí, com a possible, sí. Fora, això sí. Ara m'he recordat una cosa, perdona, Javi, que no he dit abans, que també és preguntes recurrents. Si, per exemple, tenim la tasca que l'hem creat i després diem, ostres, activo l'informe original a posteriori, tot el que s'hagi entregat després d'haver activat l'original no es processarà, però les noves entregues sí. Sí, sí, vale? Això l'he especificat, perquè no havia sortit i és un dubte bastant recurrent. Exacte. És a dir, quan tu actives l'original, si abans han hagut treballs, aquests no passaran mai per l'original. Passaran a partir de que l'actives. Això s'ha de tenir cuidado. Exacte. Però podem fer que aquests alumnes que ja han entregat puguin tornar a penjar l'activitat perquè passi per l'original. Aquesta és una pregunta que també fan moltíssims. Llavors, Marta, no sé si amb això te responem. Si no, doncs obre el micro i parlem. Però en principi, si actives l'activitat en grup que replica el treball a tots els estudiants, llavors penso que també detectarà el plagi com te passa, simplement si dos entregan el mateix treball. Llavors, l'única manera seria això, en l'informe, retirar aquest treball sabent que és de l'altre estudiant. De mirar, perquè clar, quan envia l'alumne, si jo soc, tu i jo som molt convençuts, com ho envio jo, ja se replica, l'enviament està fet des de Judit. Saps? Jo no sé de quin punt això... Això no és així, perquè només fa una anàlisi. És una anàlisi. Només fa una anàlisi al programa, que és el primer cop que es penja. Però si l'altre alumne ho tornés a penjar, sí, però si ningú no ho penja, que només ho penja un alumne i se'ls carreguen al Moodle de tots els del grup,
Exacte, no, només no, jo lo provaria per assegurar-me. Bueno, jo ho he fet servir i tots els alumnes del, sí, sí, del sí. mateix grup tenen el mateix percentatge. Exacte. Hi ha un que té zero o menys i els altres és molt més alt. És el mateix. Perfecte. Perquè l'enviament és de la mateixa persona, es fa d'una adreça. Sí. Molt bé. Ara, sí. si l'alumne després utilitza aquell treball i el penja, clar, un altre li farà. Sí, això sí. Pues mira, Marta, ja tens la solució que l'ha donat Natàlia. S'actives la tasca en grup. Pots obrir el micro, Marta, directament, que veig que tens la mà aixecada. El que no sé és si hi ha una manera que es permeti, encara que s'hagi fet un enviament en grup, cada alumne pugui penjar un altre treball. I això, però si no ho permet, si només es fa enviament en grup i quan un ho penja els altres ja no poden penjar, jo crec que queden tots igual. Sí, sí, sí. A més, és la finalitat, no, de la tasca en grup. Jo penso que si no, després envies 50, llavors hauries de corregir a cada una nota, no? Ens queda tot més fàcil a l'hora de treballar. Però no podem treure, o sigui, l'enviament s'ha fet, després no es pot excloure aquella font que s'ha pujat, saps, Natàlia? O sigui que sí, sí, s'ha pujat, és el que diem. La cosa seria fer això que deia, no? De en l'informe retirar el primer treball com a font de coincidència. Ah, exacte, correcte. Exacte, exacte. Continuem, hi ha alguna mà aixecada? Continuem, sí. Tanquem primer les que estan en el xat i després ja donem pas a les... Hola, a les... disculpeu, em sentiu? Sí. Ah, és que no em funciona, soc Marta, que m'heu dit que podia participar però és que no em funcionava el micro, disculpeu. Hola, Marta. Sí, sí. Hola, m'ha quedat clar amb el que dieu. Ho provaré. Perfecte. Provaré vale, aquestes gràcies. Opcions que no les havia provat i ja us diré si no. Vale, moltes gràcies. Vosaltres parlem. Sí, molt bé. Perfecte. Molt bé. Gràcies. Dic que hi ha alguna mà aixecada. Tanquem primer les que tenim en el xat per a no oblidar-nos-en. Vale? Després d'aquesta que preguntava Marta, que ja ha quedat aclarida... Albert Fons preguntava si compara Plagi amb treballs i casos ajudats per l'alumnat URB a Moodle en cursos anteriors i quants anys té en compte. Aquí les fonts de comparació són fonts obertes en internet, també fonts que ells tenen de publicacions, pot ser tancades, que tenen contracte original, sí, també compara, no se sabe en quines, però en té també. I després amb els treballs, però no els lliurats a Moodle, els lliurats a original. És a dir, per defecte, qualsevol treball que passa a revisió passa a formar part de les fonts de comparació en el futur. ¿Vale? És a dir, si un treball ha pujat si un estudiant ha pujat un treball a Moodle, però aquest no ha passat per original, no serà comparat en el futur amb ningú. Ara, si s'ha revisat per original i ha passat a formar part de les fonts de comparació, llavors en el futur sí se compararà. I això de moment és ad eternum, no té un fin de temps. I de la URB i d'altres... I d'altres universitats que participin, sí. També. Vale? Exacte, sí. Vale, pues aquest tema, diu l'Albert, sí. que ok, perfecte, gràcies a vosaltres. Què més hi ha? Sí, volíem comentar què més. A veure, no vale, està. La Núria, la Núria Jambea, que la casella que heu comentat, la del compromís de la tramesa, que si està activada per defecte. Per defecte, sí. Està activada per defecte, que lo hagin de marcar. Això sí, no és que aparegui marcada, al revés, tenen que marcar-lo. Si no toca res, la casella apareix, correcte? Exacte. En l'hora de dissenyar l'activitat, la tasca, a tu ja et ve activada perquè els alumnes puguin clicar. Si no t'interessa, l'has de desactivar, els paràmetres. Després, Yolanda i Ariadna preguntaven coses relacionades més aviat amb treballs final, amb TFMs, veig aquí. La Yolanda Domingo, es pot utilitzar fora el context Moodle mentre els estudiants van enviar? A veure... En un principi, per a grau i màster, és l'utilització a través del campus virtual, ¿vale? Que quan aquest tema de que si un estudiant te va entregar el mateix, no detecta autoplagi. En aquest sentit, no tens problemes, Yolanda. ¿Vale? Exacte. I després, jo l'havia interpretat erròniament, no s'han vingut dubtes sobre temes de tesis, sobre articles a publicar, que també n'ha preguntat Ariadna, i això n'hi ha un projecte que estem a punt de llançar entre CRAI, Servei de Recursos, ja ho tenim comentat, el que no hem començat és a reunir-nos. CRAI, Escola de Doctorat i Servei de Recursos Educatius, per a lo mateix que se va implantar, definir com aplicar l'original per a grau i màster, com aplicar-lo per a la recerca, no? I entenc que sí. Això donarà solució a aquestes coses. Sí. Perquè és diferent el tractament que se fa d'un treball a el que és un article. Perquè si tu el que vols és fer una prèvia anàlisi del que tu has fet i que et digui el percentatge de coincidències, clar, la usabilitat de l'eina és diferent perquè després t'interessa poder-lo treure.
Però això, ara mateix, aquí és el que té Javi. Només a nivell d'alumnes i TFMs i TFGs, no s'heu de preocupar perquè l'autoplagi no el contempla i, a més, podeu treballar perfectament en fases i és molt útil perquè l'alumne també sigui conscient, no, del que està fent. Perdona, aquí va Yolanda. Sí. Una mica... Hola, gràcies. Era una Yolanda, mica la resposta a les dues coses, no? Per una part, no? El fet d'això, no? Perquè a vegades estaven donant entregues i tal i, bueno, no, tampoc no sabia jo bé com gestionar-ho, no? I l'altra part és la que estava comentant, no? El fet de poder autotreballar, no? També la teva manera de... Perquè potser això, doncs, o cites malament o poc que tens de no sé què, i era una mica les dues, de les dues parts, no? Pues bueno, però bueno. Entenc que ja tens la resposta. Pel TFM, en un principi no tens problema, perquè l'autoplagi no detecta i podeu fer diferents trameses, i de cara a detectar-lo propi, esperem que sigui massa aviat que tard, tancar no en aquest sentit i qualsevol altre aspecte relacionat massa amb la recerca i la publicació d'articles entre l'Escola Doctorat CRAI i nosaltres, com ho podria portar-se a terme, i esperem tenir solució aviat per en això. Perfecte, doncs moltes gràcies, A tu. I a més, a veure, Yolanda, veig aquí que està... Aquí es parla, Javi, tu, de lo del dubte recurrent. Sí, lo del treball. Tiene el connector. Vale, allò que hem dit. Ariadna. Ah, ja també està. Seria cas d'un professor. Sí, és el mateix, el que acaba de comentar Yolanda. Sí, veig que sí, perdoneu, és que estava llegint. Bueno, entenc que estan bastant resoltes, no? Hi ha alguna... Jo diria que està tot. Sí, ja està, sí. Ara, si algú vol, bueno, dels que demà volia... parlar... Oh, és que jo no he acabat d'entendre la resposta. Natàlia, aquesta... no? Sí, perdoneu. No he acabat d'entendre això de la resposta de que no detecta l'autoplagi i que podem treballar en fases per aquest cas concret de TFMs i TFGs. Sí. O sigui, jo entenc que qualsevol cosa que tu penges i que et fas passar per l'original queda com en els arxius. I llavors el que hauríem de fer, si ho volem utilitzar perquè no ens faci aquest autoplagi, és a dir, activar-ho, que fos una tasca penjada i permetre que poguessin anar repenjant noves versions de la mateixa tasca. Pots fer diverses tasques, Natàlia. Natàlia, si és el mateix jurador, és a dir, si és el mateix estudiant el que jura el mateix treball, no, a ell no se lo compara amb si mateix. Ah, exacte. Aquesta és la clau. O sigui, l'enviament es fa d'una mateixa adreça. Llavors, si jo vull envio les fases del treball, a mi no em farà pujar l'autoplagi, sí, perquè no el dona. Ara, si tu puges un treball, alumne 2, puja a mi, doncs clar, això sí. Llavors, hi ha una aula, Javi, que la de TFGs i TFMs, pot ser l'aula de... Ara, dic, per si us interessa alguns docents poder entrar a l'aula aquella. No, Javi? Sí, però el que passa és que el pengen molt al final. Probablement no hi ha... No ho dic perquè hi ha l'altre... El treball per fases, per si els interessa a alguns docents veure com es treballa o com se pot treballar, doncs tenim una aula després que ho fiqueu al xat i la meva companya, la Tània, que també portava aquesta aula, us pot orientar. Però llavors, també, si és el mateix... Per com treballeu. Natàlia, digues. No, que dic que si és el mateix treball que es presenta amb una altra assignatura, sí que ho té com a auto... sí que detecta plagi perquè no és la mateix campus, però sí està penjat a la mateix... És que... En un principi, podem fer proves, però en un principi, si és la mateixa persona, no l'hauria de detectar. ¿Vale? No l'hauria de detectar. Si trobeu un cas així, que la Tània nos ha dit que té un cas, lo mirarem a veure. Però en un principi, si és la mateixa persona, si és el cas que pot ser... Us explico com funciona internament. En el campus virtual funciona com dos adreces de correu. Una és la persona que fa el jurament, té una adreça de correu, ¿vale? I una altra cosa és el campus virtual, per a connectar con Urcum fa servir una adreça de correu electrònic, ¿vale? Llavors, si aquesta adreça del campus virtual és la misma i l'estudiant, el correu electrònic de la persona que lo puja és el mateix,
Entonces no fa comparació. És com l'IP, l'IP és el correu electrònic, no? Vull dir, diguéssim. Correcte, entonces, pot ser el cas de que un estudiant, perquè passa, no?, que sobretot amb estrangers, que les canvien l'identificador i les generen un segon correu electrònic. En aquests dos casos, puntualment, pot donar-se un problema d'aquest tipus, que se solucionaria, com hem dit abans, retirant les fonts d'informació, com veus que és el mateix, se le retira i no te lo compara i ja està, és la solució que n'hi ha. Però en un principi, examinarem aquest cas que no s'ha explicat Tània, i si teniu algun cap o feu-ho no s'ha arribat, en un principi, si és la mateixa persona i té el mateix correu electrònic en un treball, independentment de quina siga l'aula virtual, en un principi no hauria de detectar. L'opció de plagi aquella que ha explicat la vostra companya al principi, que és utilitzar el mateix treball per dues assignatures, aquesta no el detectarem. No. Okay. És que això jo no ho sabia, llavors jo pensava que sí. I si tu tens sospites de que un treball es pot utilitzar, hauries d'anar a parlar amb el professor de l'altra assignatura, dir-te que ja, és que jo pensava que sí, per això no entenia el que m'estaves dient. No, en un principi aquest és el funcionament. Okay, ja et dic, que examinarem aquest cas que ha dit la Tania, i si teniu algun cas que sí que us detecta autoplagi d'una mateixa persona, passem-nos-lo. Però en un principi tiene que ser o una cosa molt puntual que ha fallat alguna cosa, o que l'estudiant ha canviat d'adreça de correu electrònic segons el seu identificador, per dir-ho d'alguna manera. ¿Vale? Però en un principi el funcionament és aquest, que no viene determinat per nosaltres, és que és el funcionament d'origen, el que això no ho podem ni modificar. De totes maneres, per temes de TFMs i TFGs i de tot això, entenc que millor no tocar-ho, o sigui, no fer-ho servir pel tema de que quan es pengi el treball final al repositori, allò sí que estarà ja, diguéssim... Pregunto. Bueno, jo vaig fer la mateixa pregunta per a aquesta recurrent per tesis, per treballs, no? Per tema de recerca, i el consell que vaig rebre, si no recordo malament, és que de moment esperés a que sortís aquest projecte que esteu dient, perquè podria haver-hi alguna problemàtica en el moment de... O, per exemple, per un article, que la revista et digui... Clar, per temes d'articles, per això l'hem de tractar, perquè existeix també la possibilitat, i ara sembla que Original lo facilita, de que no tot treball passi a formar part de les fonts de comparació futures. Gràcies. Ja. Llavors, però no t'he dit res perquè penso que com desconec exactament quins són els processos aquests, no? I prefereixo tancar exactament quins són tots els casos amb escola de doctorat i entre el CRAI i escola de doctorat i nosaltres fer un desplegament consistent de tot plegat. Però sí que és cert que ara mateix podria passar això, que si passes un article teu per a comparar-lo con Original, per exemple, te pones una tasca, me lo invento en el Moodle, ¿vale? I lo passes per allí per a veure si por error te marca alguna referència malament o alguna cosa així, ¿vale? Sí que és cert que luego si la revista on vayas a publicar això fa servir també Original, podria passar donar-se el cas. Entenc que és això a què te refereixes. Vale, vale. Correcte, podria donar-se el cas, però en tot cas... com dic, ara que Original obre la porta a flexibilitzar aquesta possibilitat de que passi a formar part de les fonts d'informació, hem de treballar, veure com ho podem implementar tot això perquè pugueu fer aquesta necessitat que tant tu, Natàlia, estàs dient, com ha explicat abans Ariadna en el chat, que t'havien rebut consultes en el CRAI similars, perquè pugueu tirar això endavant d'una manera àgil. Però encara per això no tenim resposta per a això. Respecte a TFGs i TFMs, en un principi, clar, tu si lo passes durant la realització del TFG o TFM, en un principi no te detectarà plagi a tu mateix sobre aquest estudiant. Després, si lo penges al repositori URB, que penjat queda al repositori URB, no passa res per penjar-lo al repositori URB. M'explico? No. És en el cas de que luego lo vulguis publicar en una revista, si aquesta revista després, per a controlar el plagi, fa servir també en aquesta eina, pues pot repercutir en que dé un falso positiu de los que explicava Judit al principi. Exacte. Sí, que pogués penjar tot el TFG o TFM, però bueno, si fas articles, que normalment accepten més articles que el que és tot un treball, doncs no hauria d'haver problema perquè també després ho poden analitzar. Però jo ara per articles jo no m'atreviria a provar-ho amb cap tasca, jo no ho recomanaria, perquè més que res per això, per si després la revista ho utilitza, no? Per no crear interferències. Ok, gràcies. A vosaltres. A tu, Natàlia.
No sé si us passaré els enllaços aquí al xat ara quan acabem, també de l'enllaç directe a la documentació d'original que tenim de campus virtual. També recordeu que de respondre a l'enquesta de l'ICE que ho teniu a l'aula de Webinars Tab per rebre el certificat de la formació. Això és important que la realitzeu. I us, bueno, us compartiré. Si teniu algun dubte, podeu no, enviar-nos a un entrar o a l'intranet a eines i fer un sau, no, des de l'intranet a l'aplicatiu i dirigir-nos a nosaltres a campus virtual i original i explicar, no, el que us, la incidència o la consulta, i els companys del sau ens el lliuraran perquè ho puguem resoldre, o fer un sau pel correu, i que també doncs tardarà una miqueta més perquè el sistema no és tan ràpid com si entreu a l'aplicatiu, però bueno, és la via que tenim ara per poder resoldre qualsevol dubte que tingueu. I en principi, no sé, Blanca, si vols dir alguna cosa o cal afegir alguna cosa més, Javi, d'aquest tema? Bueno, jo diria que Àlex Fragoso i Sabine Charlotte comenten que les comença a preocupar més el xat GPT i eines d'IA que el plagi clàssic. Ja comença, bueno, el plagi aquest li comencen a dir clàssic. És un altre sí, tema, la, no? La veritat és que no. És un tema que cal tractar en su justa dimensión. No es abarcable, ni mucho menos, ¿no? Y sí, evidentemente, la inteligencia artificial tiene un impacto sobre la educación que puede llegar a ser disruptivo. Cal repensar muchas cosas, sí. Y sí que se trabajará, Alex, sí que se trabajará. Sí. Però com tot, quan fas un seguiment dels teus estudiants, quan fan treballs de TFG o TFM, doncs saps molt bé en el punt que es troben, com treballen, què és el que estan treballant. Doncs, bueno, no és una enemiga la IA ni el ChatGPT ni altres eines, al contrari, no? I bueno, si tenim un seguiment i plantegem les activitats d'una altra manera, doncs no serà una amenaça, no? Aquestes tecnologies, al contrari, no? Doncs hem de repensar una miqueta això que dèiem com abans de fer per fàcil l'entrega dels treballs. Ens ajuda a poder doncs, veure com treballa l'alumne, si realment ho està fent ell, com s'està dedicant. Els coneixem al final. Però és que hem de canviar la forma en què dissenyem les activitats. Més aviat, bueno, en un futur molt proper ja es parlarà d'això. Blanca, no sé si vols... No, jo no tinc res a afegir, no. Participar, dir que també no. És de la... No, de moment no tinc res a afegir. Doncs finalitzaríem aquí el webinar. Moltíssimes gràcies per haver participat i que heu sigut moltíssima gent. Agrair-vos des de l'SRE i també el CRAI, doncs, que hagués volgut estar avui i, bueno, i compartir tots aquests dubtes. Qualsevol cosa que necessiteu, ens podeu escriure també al CRAI, amb el que ha explicat ella i en relació a origen al seu funcionament. Si teniu casos concrets, com hem dit, doncs ens podeu contactar a través del SAU i us ajudarem. Així que moltes gràcies i recordeu contestar l'enquesta.